Fa temps va córrer la història del Ghirlanda, que era un pare de família que va guanyar un europeu del Tekken World Tour i es va tornar molt viral per això, perquè va portar la seva família a un torneig, una família on ell era el pare que li dedicava poquet temps i encara així va aconseguir remar i guanyar la Grand Final, inclús remant per losers, o sigui, va ser un heroi dels herois de veritat. Així que hola, benvinguts al Moviment Ondulatori, el meu únic bloguer. Avui ens mirarem la història de Ghirlanda, aquest heroi del Tekken World Tour a Europa. Moltes gràcies al mecenes per deixar-se els euretes en aquest canal. Gràcies a vosaltres fent que això creixi i ja està. Espero que us agradi i comencem amb el vídeo. Espero que s'escolti bé. Aquí és quan va guanyar. Ghirlanda és d'Irlanda, per cert. Mira la granota. Detecto granotes a una velocitat increïble des de la brometa. Really. Like I was like 2 years old, I think, when I ended my first video game. It was just, you know, these games with LCD screen when you have. Hòstia, pues el feia mi iaio, tio. Sí, si us fixeu. Then I got a Game Boy with Street Fighter 2, actually, for the game when I was 3 or 4 years old. And since that moment, I aquest no és el de la Game Boy. Aquí hi ha un filtret de la Game Boy Color. Es veia pitjor el de la Game Boy normal. PlayStation 1 with my friends. I still remember I didn't have a PlayStation 2, so I didn't play Tekken back in time on PlayStation 2. But when PlayStation 3 came out and I discovered you could play online, el Tekken 2 té cosetes. Ja apuntava maneres, però encara bevia molt del Virtua Fighter. El Tekken 3 ja es va diferenciar fortíssim. Molt fort. Però el Tekken 2 ja apuntava maneres del que seria el Tekken 3. Doncs sí que crec que sí. Mireu-lo jugant amb una Play 3. Traveling for the game made me also learn a new language. Traveling made me more independent. So they realized that. Vale, perquè no porta les ulleres i quan juga porta les ulleres. Vale, ja deia jo. A lot of time with that, but I was okay at school. I never had a problem at school, so that's a good thing. And I was actually becoming more independent. Doncs aquest tio de tindre la meva edat i ja té família, tio. So I'll be forever thankful to my family for this. Millor no mira l'edat. I think 2008 or 2009. It was like when Tekken 6 came out, which is a long time ago. But I vale, ja tenia família quan el Tekken 6 va sortir. And actually I competed quite well. Jo tenia 20 anys o variant. Sí. I got like second place or something like that. So for Tekken havia sortit la Xbox 360. Everybody was surprised. El Tekken 6 va sortir per la Xbox 360. Even if I was new, for the Italian Tekken scenes, everybody was supporting and say, "Hey, you will do well, you will do well." When I started, Italian Tekken scene was considered like the best in Europe. So that was quite a title, okay? Like Italy. Però aquest ja apuntava maneres, Aquest ja tenia renom dintre del mundillo. Entenc que la comunitat seva d'allà, saps? Però... And that's actually when Però no ve de noves. A little less results than the previous titles. We did well, but not as well as before. And I think right now we're not the strongest country because there's like UK, there's Germany, there's increïble els streams del 2006, A lot of good players. Que és com el d'ara. Yeah, now I don't even live in Italy, so el moviment ondulatori fent streams igual que els del 2006. Fem streams retro. I play from Bulgaria and I play online, like 90% of the time. Yeah, I hope. No, però en aquella època viatjar en un torneig era algo que només feien 3-4 persones d'aquí, Jo me'n recordo amb els primers Prides o amb els torneigs que es feien a França, que jo llegia els reports per Arcadia Fighter, saps? De la penya que anava. Europe doesn't have this size of tournament. Like it era xoco. En els Prides, que era el torneig més gran d'aquest país, o sigui, de Catalunya, o sigui, es feia aquí, es feia a Cerdanyola, i una plaça a Espanya, doncs sí, venien francesos i tal, i ja era, hola, ha vingut un francès, hòstia! We are not at the level America is. America was successful, USA was successful in unify gaming conventions with the competitive scene. And this is something that we lack in Europe. And I feel also the reason the tournaments doesn't bring only the top players or mid players, but also a lot of casual players that enjoy fighting games and enjoy meeting with other. Well, in Europe we don't find this
synergy. Hi ha imatges dels dos. Això és la Evo. Mira, aquesta és la Evo del 2024, que és del 2023, que és l'última que vam anar. I a l'UFA és el de França. Però sí que té raó. O sigui, en Estats Units, tu penses en Estats Units i penses en la Evo. Penses en Combo Breaker, penses en grans events. En Europa penses en l'UFA i ja. I clar, als Estats Units va ser dels primers on dir, vinga, ens juntem tots i fem un macrovent de jocs de lluita. Que no va ser molt user-friendly fins fa 2 anys o 3. O sigui, al principi era full competitiu i no tenies ni free plays ni res. As I did for Tekken 7. Like Tekken 7 mireu-lo. made me go to America, for example, right where I am right now. El CEO també és un altre. Japan, to Thailand, so, heu vist el torneig a la casa dels seus pares? És increïble. És com si Villajueguito fes un torneig. I got the 4th place in the World Finals. I was still having a full-time job in an office, so I couldn't move at all, a lot of time. Couldn't attend some events. Mira, hi treballava el crack. Permit to travel. Now I quit that job, so I'm very happy about that. I el va deixar? Another job that is fully remote, so I'm... El va deixar per jugar a videojocs tenint una família, tio. To still keep being good at the game, I have als collons. I believe a lot of legacy knowledge. Like the fact that I play since 15 years helped me so much. No, però ha dit que tenia un altre microjob, però després es dedicava, o sigui. És com si jo passo a treballar, jornada partida i la resta del temps el dedico a jugar. Però bueno, clar. Es va carregar l'Atlan? L'Atlan Ice és un molt bon jugador de Tekken. For me, having fun means to improve. So when I play, I always aim to improve. Everything I do, I try to remember it. I kind of treat Tekken itself as a job because actually I'm a professional player, so something that you should do, and I try to play. Buah, és que dedicar-te a això, aquesta és la del 2022, la Evo. Aquí també estàvem, el Jordi i jo. Find the most efficient way to play. So this way I think you can save a lot of time because there is a lot of people that maybe play for 10 hours per day, which is something I don't have the chance to do. Like, bueno, perquè aquesta està a puls, vale, pues estava a puls i ja està. Pressing the same button, always doing the same thing without even realizing maybe they're always doing the same thing. You can play this way if you... És que dedicar-te professionalment al Tekken, a no ser que tinguis un patrocinador que t'ho avali, que aposti per tu i tal, és xungo, eh? O sigui, no és fàcil, no és fàcil. To change your habits, your inner... No és fàcil, perquè els tornejos no et creguis tu que donen molts diners i guanyes. I més si queda segon o tercer, o sigui... Necessites algú que et pagui els viatges, anar, que et pagui el training... Everything I do, I try to be as efficient as possible. No sé. And of course, the fact that my family support me is something that's... Sí, clar, o sigui, si la família no et dona el family points, poc pots fer, vale? For example, mireu-lo firmant autògraf, tio. Hey, you should Moro de Déu. play or something like that. I'm very lucky. Mireu la família, amb el Jarada. I amb l'altre que no sé com et diu, però és el sidekick del Jarada. They're not only a support for me, they're also a motivation to do well. You know, like if you are not playing only for yourself, but you're playing for somebody that is rooting for you. Tindre família et dona superpoders, eh? Yeah, like, it's like a family buff. Tota la FGC a tindre nens but it's a big buff, like, per poder superar el llindar del top 8. Something that helps you when you're doing bad, but it's also a very good motivation to do well. Being here while they are there at home and I'm here to compete, if I don't do the best, I'll feel guilty myself because, you know, I'm leaving the time I should pass with my daughter. No té pas... Té raó, eh? I need to do the best I can. Té raó, estic deixant temps de la meva... d'estar amb la meva filla per estar competint aquí. Si no dono el millor, si no estic aquí, donant el millor de mi mateix, estic perdent temps amb ella. Sí. Et dona motivació extra, eh?
it's nice because we are actually visiting the world. Like my daughter is 3 years old in a week. Next week she will be 3, and she already visited so many countries. Like I think she visited more countries than her grandma, for example. So aquesta nena ha trepitjat més podis que jo, a la vida. Increïble. Family time and the Tekken time and create not only a good tournament but also a small vacation. Clar, és que a la mínima que... Jo pensava que no es dedicava, però sí, va haver un moment que va dir em puc dedicar, tinc un sponsor que em paga d'això, em dedico a el que m'agrada i ja està. Buah, però tens que cobrar pasta, per deixar-ho tot i... As a player, I didn't have that much hope to win. Jo m'ho pensaria 2 o 3 vegades, The day I played so well, I still don't know how to this time, but to this day. But tampoc és un nom que veixis sempre en els top 8. I was very happy. I was actually also super sad for my opponent because the fact that LCQ doesn't provide any reward to second place. When I reach top 8, I feel I cannot just reach a top 8 at this point. I'm like... Clar, si no et donen premi al top 8, imagina't. Is that it? Ghirlanda qualified for the Tekken World Tour Finals. Oh my goodness. I crec que al final en aquelles finals tampoc va arribar massa amunt, però això va ser increïble. They have seen their boy rise to the occasion. El pare de família derrotant el coreà japonès aquest. Totally worthless. So I had to, at that point, I think a killer instinct. I don't know how to express. I was a man on a mission. I had to qualify at that point when I reached top 8. Then this year came and Amsterdam returned it again, and somehow in Amsterdam I play well. Se li va creuar el dia, va tindre el bon dia, quan li tocava, estava fi, va tindre el dia. Well, when I re-entered this year, the theater... Aquí hi havia penya d'aquest país, Aquí crec que estava la Camaro i aquests per aquí. The finals were played in the same exact building. So when I entered there, I felt like I went and touched the floor, just like, like some players do with... I crec que el del costat són PCs, però... no són PCs, no sé què són. Les torretes del costat. I was able to see on Friday, when I did all the interviews for the finalists, all the theater empty. So from behind. Segurament, sí. Imagining all the memories of me sitting there with the LCQ. Sí, no sé. No tinc molta idea del que són. Però potser algun PC per capturar alguna cosa o el que sigui. Sí que és veritat. Maybe because it's more recent, maybe because it's actually a higher result, or because my family was with me. I don't know, but I feel like... Sí, o sigui, aquella victòria va ser el seu score més gran. I encara així es segueix dedicant. Jo no sé d'on surt la pasta dels sponsors del Tekken, T'ho juro. T'ho juro. No sé si és que el Tekken té nom i amb el Tekken poden viure o si donen publicitat per a un altre cantó, però no ho entenc. Però bueno, mentre hi hagi diners partidari i hi hagi penya dedicats als jocs de lluita, a tope, a tope. All in amb aquesta penya. It's always made by two people, never... O té molts sponsors, sí, potser és que hi ha gent que diu Tekken té marca, el Tekken tiro diners per publi i els teams poden viure d'això, que està molt bé. Bueno. Com s'ha aixecat en Way cap al cabron. Mireu l'esposa. Això, aquest va ser l'èpica, que l'esposa estava per allà... Un heroi de la comunitat, t'ho juro, Mireu-lo. L'esposa, la més hooligan de tots, és increïble.
Molt guapo, molt guapo. O sigui, em va arribar a mi és que treballava i a més tenia la família i amb lo poquet, però no, per lo que diu és que va haver un moment on va poder partir-ho, no? Tindre un minijob i després poder dedicar-se al Tekken i amb la successió d'events es va poder dedicar full al Tekken. Per tant, quan va guanyar estava en nivell, ja havia practicat, tenia temps per practicar, ja no era el mateix. Però flipo, perquè per exemple aquí tenim un exemple molt clar del que és viure dels jocs de lluita, que és el tibetano, per exemple. El Shanks era abans, em sembla, però el tibetano, el Tekken, està vivint la mateixa vida, està anant en tornejos. I per això em pregunto jo d'on surt aquesta pasta, perquè jo, per el que sé, els tornejos dels jocs de lluita no donen massa pasta. No sé què siguin els tornejos aquests d'1.000.000 d'euros i tal, però si és pasta de publicitat, els equips tenen diners per gastar en jocs de lluita, millor, que visquin aquesta vida, juguin moltes més partides, que la gent es fiqui en aquest món més competitiu, s'aprenguin més els jocs, hi hagi més events, és bé per tots, és bé pel mundillo, és bé per tothom. M'ha encantat, crec que és una altra manera de veure aquests jocs, d'una manera una miqueta més competitiva. Sí que és veritat que aquest tio ja tenia un nom des de feia molts altres videojocs, el Tekken 6, Tekken Tag 2, Tekken 7, que és quan va començar a escalar. O sigui, ja havia passat per 2 o 3 jocs diferents i fins que va poder viure d'això i va poder, ara, estar amb la seva família, va poder guanyar la Lliga Europea i aquest tipus de coses, així que està molt bé. A mi m'ha agradat molt el vídeo, m'ha donat una altra perspectiva de veure aquest món. S'ha de tindre els collons quadrats per dir un dia, doncs mira, deixo el meu treball d'oficina sentadet aquí i em dedico a una carrera amb família i fills a veure què passa, a veure si això surt bé o això surt malament, a dedicar-me a jugar als joguets de lluita, a jugar, a competir, a deixar la meva família a un costat. S'ha de ser una altra pasta. Moltes gràcies als mecenes per deixar-se els euretes en aquest canal i moltes gràcies sempre per ajudar en aquestes seccions, per apoyar econòmicament el canal. S'agraeix fortíssim perquè ajuda molt, sobretot a la motivació, ajuda moltíssim. I els altres que sapigueu que podeu estar aquí, a través del Coffee o de la subscripció Prime, que és gratuïta, i si no, que sapigueu que sempre ajuda molt, que li doneu a m'agrada, subscriu-vos i el botó de campaneta perquè no recordeu cap dels nostres vídeos, coses de fer contingut en català, i compartiu coses de creadors de contingut en català, que ajuda fortíssim a tots. Així que res, espero que us hagi agradat i ens veiem al pròxim vídeo. Adeu!